Primer, donar les gràcies a la secció, a la Montse Oliver, com sempre, a tot l'equip que heu pogut organitzar aquesta taula, els que heu intervingut, els que heu vingut. Estàvem escoltant el... He fet 3 o 4 punts, per no allargar-me, perquè a mi em sembla que és important són els flaixos. I el que han dit ells és el que realment és més important. Però institucionalment, jo crec que sí que és bo que jo us pugui traslladar unes idees. Una és, al nivell d'aquesta taula, mereixeria, el que s'ha dit en aquesta taula, seria perfectament un portal de debat en qualsevol televisió d'àmbit social, és igual, TV3. Jo em sembla que mai havia sentit coses que s'han explicat, i jo soc el doctor Llangües, ens veiem quasi bé cada dia i som amics, però avui t'he sentit, m'ha encantat totes les coses que has dit, tots els que heu intervingut. Per tant, felicitats pel nivell d'aquesta taula. Hauríeu de pensar, no sé, com aquest tipus de reflexions, que van més enllà de qüestions tècniques, les podem difondre més. Una és aquesta. La segona és, i és una petició que faig cada any, nosaltres diré, el president del Col·legi de Metges té un vincle bastant proper als metges de l'esport. Una, perquè tinc alguns dels meus millors amics són metges de l'esport, és a dir, que hi ha un que no hi és, que és el que va fundar aquesta secció, que el vaig treure fa un mes, que està molt bé, que és el Lluís. Està molt bé, Lluís, a l'Elfica, no? Està molt bé, i a més està molt bé que la prèdica de metges de l'esport catalans estigui tenint aquesta presència internacional i cada cop n'hi hagi més, a més aspirin molt, es pugui el valor afegit al coneixement i a la competència. Però nosaltres necessitem que part de les reflexions que genereu des de l'especialitat i des de la secció s'emprenguin al rest de la professió. Jo sempre dic que a vegades les especialitats, nosaltres a la professió hem de poder demostrar que els metges tenim interessos comuns. A la pràctica us haig de dir, com a president, que em trobo moltes vegades que els interessos no són tan comuns. I quan entrem en grups, amb aquest dia, en contradicció. Els valors de l'especialitat i els continguts de l'especialitat de medicina de l'esport, que a vosaltres us preocupa, i que a mi també, perquè sabeu que jo he estat sempre compromès en la defensa de l'especialitat, hem de fer un esforç perquè sigui realment molt més permeable amb el resto d'especialitats. Jo crec que en part és una gran desconeguda. Jo us haig de dir que som metge de família, doncs quin vincle tens? Però que fa 7 anys el Barça va decidir que fa un clínic que no era metge de l'esport, jo soc l'únic de tot l'estat de metges del Barça que no té res a veure amb el món de l'esport, que en tantes coses també ja són. Però per mi s'ha fet un gran redescobriment del valor de contingut. Després, el fair play que hi ha entre tots vosaltres, el fair play que es demana, però almenys és la percepció que tinc, malgrat que no ho veus, tot i que és practicable, la gent d'altres professions, com veuen els metges, diuen, hòstia, els metges tenen un fair play, però vosaltres és veritat, teòricament almenys és veritat, en general, sobretot si hi ha un tercer que ha de beneficiar. Però jo diria que la gent del món de l'esport ho teniu una mica més. El treballar aquí, el sumar, això crea també una cultura de treball que jo crec que ens és molt beneficiosa en termes de valors de la professió, de l'exercici. I per tant, us haig de dir que jo com a president sempre em tindreu al costat en la defensa del que són els interessos de l'especialitat, per intentar-los que els puguem fer més compatibles amb el resto de la professió. I la tercera, que té a veure amb els altres dos, escolteu, encara en l'àmbit del coneixement reconegut d'aquest àmbit de matèria que és la medicina de l'esport, en forma d'especialitat, continua el nostre país estant amenaçat. Us ho he dit, continua estant amb una certa amenaça, segurament indefinida, no activa, i jo el que dic és, hem de continuar mantenint part del sentit de la secció en reivindicar aquest espai de coneixement i de competència que té l'especialitat. I jo ho dic amb això, el Col·legi de Metges, que ho ha estat sempre, el Col·legi de Metges de Barcelona, estarà sempre darrere del manteniment del reconeixement d'aquest espai de coneixement. Però per fer-ho hem de treballar i hem de donar a conèixer aquells aspectes que els fan diferencials. No com a
grups d'interès tancat, que és aquesta part, no? La capelleta, sinó com a centre de producció de coneixement específic, que és el que jo, a la meva experiència com a metge de família, metge de salut laboral, he descobert treballant amb vosaltres. Bé, doncs jo crec que encara és una gran desconeguda per una gran part de la població. I jo us demano que busquem aquella fórmula per donar-la encara més a conèixer. No? Ara la gent del metge de l'esport és un traumatòleg, és un... És un què és el metge de l'esport? No? Doncs jo crec que l'adquisició, sobretot l'avenç amb el maneig de tecnologies i d'elements diagnòstics i de terapèutics, han fet avançar molt el cost doctrinal de l'especialitat. I jo crec que això val la pena que ho podem accedir. I l'última petició que demano de Jocs és que ara donareu per fer això, penes. I jo crec que hauríem de fer, i això sí que trobaríem el consens, i aquí és una manera també de donar-vos a conèixer, fer exercici físic i fer esport és salut. Sí? Vale? Si la preparem a la gent. No cal que facin només, no, els metges de l'esport no cal que es dediquin només a aquells que fan competició. Que és una idea equivocada que té molta gent a la professió, que vosaltres només es dediqueu a la gent que fa competició. Si fem l'axioma de que els professionals mèdics hem de donar exemple a la societat d'hàbits saludables, hem sigut exemplificadors amb el tema de l'hàbit de tabac, si hem d'exemplificar que l'exercici físic i l'activitat esportiva, cadascú fins allà on pot arribar, és sinònim de salut, heu de buscar des de la societat científica les col·laboracions explícites en temes que facin que excel·leixi des del punt de vista social. Per exemple, avui he estat amb un dels líders de la cardiologia al Baix Llobregat, que és l'Hospital Brogi, amb un programa que fan sobre control de la insuficiència cardíaca amb gent gran i parlen del tema de l'exercici físic. I han desplegat una activitat que és important. I volen fer una marxa simbòlica per recordar que l'exercici físic és cardioprotector. Bueno, però és aquí, qui ha de liderar això, tot el respecte, han de ser també els metges de l'esport. I per tant, les activitats que fem aquí, intentem exemplificar-les perquè la pròpia professió, els metges, no facin només córrer una marató o córrer una carrera, sinó que puguem fer marxes perquè s'hi pugui sumar molta més gent i encara ho fem més popular. No? El missatge que el que hi ha darrere de l'especialitat no només és coneixement, sinó també és millorar les condicions de salut dels pacients que tenim. Bueno, perdoneu que m'hagi enrotllat, però com que crec molt en el potencial i en la força del que feu, només us demano que ens apreteu i que la Junta i jo personalment estaré sempre al vostre costat. Moltes gràcies i felicitats. Aplausos.